Aquest cap de setmana podeu escalfar els motors per Sant Jordi amb el Festival Literari Infantil i Juvenil de referència a la ciutat, amb un llibre, Els petits de casa aprenen a estimar la lectura. La trobada a l'entorn del CCCB i el MACBA es consolida com el Sant Jordi dels Menuts en una 11a edició que habilita un espai exclusiu per a nens de 8 a 13 anys, amb activitats centrades en Alícia, el País de les Meravelles. Però no hi ha una edat mínima per gaudir de món llibre i entre les propostes hi ha espectacles, tallers, parades de llibres o una biblioteca entre núvols. Torna al torneig de Terra Batuda amb més història a Barcelona, el Conde de Godó, amb 5 jugadors top 10, entre ells Rafa Nadal. L'any passat, 70.000 espectadors van passar pel Reial Club Tenis Barcelona. Enguany, el japonès Nishikori pot reeditar la victòria, però al davant tindrà Nadal, Ferrer i Raonic. La ciutat també viurà amb intensitat el tenis, amb una competició al carrer de tocs per minut i raquetes gegants en els punts més concorreguts de Barcelona. Si encara no heu triat un destí per a aquestes vacances, hi ha un espai on els podeu conèixer tots. Fira de Barcelona és la seu de Bitravel, el nou Saló Internacional del Turisme, que es defineix com la trobada de les experiències viatgeres. Més de 50 països i regions del món hi seran presents amb propostes familiars, culturals, gastronòmiques i d'aventura, perquè cada viatger elabori les seves vacances a mida. Aquest diumenge podeu ser superherois amb capa i tot per lluitar contra l'exclusió i ajudar a 5 entitats socials. Posa't la capa és el lema d'aquesta activitat no competitiva que combina la festa i la superació de proves físiques i podeu anar disfressats de casa o lluir una de les capes de l'organització. Mentre lluiteu contra els prejudicis, la injustícia, la ignorància i la pobresa, impulsareu la tasca de 5 entitats que han unit forces. Les propostes d'oci no tenen fi a Barcelona. Trieu les vostres preferides i gaudiu del cap de setmana.